Hola, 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 hola. M'agradaria parlar-vos de dos parelles de senyals d'aquestes que tenim aquí avui, que són aquestes de dalt a l'esquerra, triangulars, que signifiquen perill, perill perquè ens aproximem a un pas a nivell. Pas a nivell significa que al mateix nivell es creua una via del tren i una carretera. Sí? Val. El tema és, en aquesta, que hi ha com una tanca al mig, significa pas a nivell amb barreres. L'altre significa pas a nivell sense barreres. Sí? Cuidado perquè en dos casos són molt perillosos. Vale? Després tenim aquí aquestes dos d'aquí que només ens indiquen el número de vies que creuarem. És a dir, aquesta que només hi ha la creu, una via del tren. Aquesta que hi ha la creu i a la copla a sota, dues vies del tren. Sí? Inclús podria haver-hi una altra amb tres vies del tren. Vale? Perquè tingueu una idea de com funcionen aquestes senyals. Molt en compte amb els passos a nivell, perquè els trens no paren així com així. Vigileu de mai quedar-vos parats enmig d'un pas a nivell. Va, seguim.